a l'Escola d'Administració Pública per comptar amb mi per aquesta sessió sobre oferta pública d'ocupació 2018. Ja sabeu que per aquest any doncs, segueix el mateix esquema o molt similar que pel 2017. Hi ha un acord signat entre els sindicats i l'Estat, un acord sobre millora de l'ocupació pública. L'any passat va haver-hi el que és el primer acord des de fa cert temps i aquest any segueix el mateix esquema. La taxa de reposició, com veurem més endavant, també segueix i evoluciona respecte a l'any passat, tot i que es complica amb taxes addicionals, readicionals, si compleix una norma, si no compleix una altra norma, doncs hauré d'anar per una via o hauré d'anar per l'altra. I tenim també una taxa d'estabilització de nou, una altra vegada. Començarem amb l'oferta pública d'ocupació. Si de cas hauríem d'esperar... Ja està? D'acord. Doncs ja podem començar, que es veu que no hi havia senyal per territori. L'oferta pública d'ocupació per l'any 2018. Estem en fase de tramitació de la llei, el que vol dir que després ens podem trobar alguna sorpresa, algun pacte d'última hora, alguna millora de redactat, perquè hi ha algunes coses que no han quedat del tot clares amb aquest projecte. Conceptes jurídics aquells que diem indeterminats, o normes que semblen transitòries perquè són lleis de pressupostos que sembla que deroguin normes que tenen 20 o 25 anys sense dir que tenen vigència indefinida, etc. etc. Això, que moltes vegades pot estar bé en el que és un acord entre sindicats i l'administració de l'Estat, a l'hora de plasmar-ho en una llei segurament hauria de tenir una miqueta més de concreció. A mi sempre m'agrada començar amb algunes dades, intentaré passar ràpid, més que res perquè veiem què pot passar amb les ofertes públiques i a l'hora de fer les convocatòries, també quines persones es presentaran o no en aquestes ofertes públiques quan les activem. Per tant, repassarem molt breument les ofertes públiques des del 2011. Podríem anar fins i tot més endarrere, el que passa que hem d'agafar un lapse temporal que sigui més o menys recent, 2011-2017. Els límits dels nomenaments de personal temporal, també molt breu, que ara ho veurem. Des del 2011 fins al 2017 també han sigut molt similars. Va canviar fa un parell d'anys per un tema d'eficàcia de la norma, de que no es preveia el que deia allà, com veurem, i això ens donarà una evolució de personal. Evidentment que la majoria del personal de les administracions locals i també en general a l'Estat té un perfil d'edat determinat i la major part de la gent va entrar abans del 2011, d'aquestes ofertes públiques del 2011. El que passa és que els que aspiren a entrar per oferta pública, molts d'ells sí que provenen de llavors. El qual no vol dir que no hi hagi gent que porti 20 anys sent interí. Totes les dades que jo aquí ara us poso i que veureu estan en el Banc de Dades d'Ocupació Pública de Catalunya. Les últimes dades estan actualitzades a 31 de desembre de 2016, per tant són bastant recents. Val? Començarem el que és la taxa de reposició. Com veureu, hi ha un 10% des del 2011 fins al 2014. En general, doncs el que ha passat és que les plantilles no han pogut pujar. 10% fins al 2014, que també era el 10%. Què va passar entre el 2011 i el 2014? Que es va començar a posar la taxa acumulable, perquè res es deia al principi. El 2011 no es deia res, ni 2012 es deia res. 2013-2014 es va començar a posar acumulable, però només per l'Administració General de l'Estat, de manera explícita. D'acord? Que quan passen aquestes coses, ja sabem que nosaltres el que ens plantegem és se'ns aplica una norma que es diu que no és bàsica, quan és en benefici de l'Administració General de l'Estat, doncs això després del 2015, 2016 i 2017 ja va ser per tothom, d'acord? La taxa acumulable. I el que és els nomenaments del personal temporal, ja ho sabeu, per necessitats urgents i inajornables, això és comú, des del 2011 al 2017. El 2011 computaven per la taxa de reposició, van arribar a computar, i va desaparèixer aquesta menció més endavant. I es va crear aquesta mena de concepte de per necessitats urgents i inajornables. El personal temporal només es pot nomenar i contractar per necessitats urgents i inajornables per sectors prioritaris. Com això, realment, molts ajuntaments i moltes administracions públiques van posar el que van voler dintre d'això, amb un acte exprés que s'havia de fer, doncs al final es va treure l'any 2017. I pel projecte del 2018 és exactament el mateix. Necessitats urgents i inajornables i es treu
aquesta menció que es feia als sectors prioritaris que a més podien generar també un volum de feina important, en el sentit de hem de fer una tramitació administrativa, hem de parlar amb els serveis, què considerem o no que és prioritari, que és un sector que s'ha de reforçar o no, etc. etc. Doncs això ha desaparegut el 2017 i el 2018, sota el meu punt de vista, amb bon criteri, tampoc hi és. Val. El tema de l'acumulació, si ens detenim un moment en quina és la funció de l'acumulació en la taxa de reposició, que també existirà per 2018, hem de veure que si no permetíem l'acumulació entre sectors, realment la norma afectava la potestat d'autoorganització. Si jo tenia dos baixes per computar per taxa de reposició i només en podia posar una en un sector, si tenia dos baixes en un altre només en podia posar una, i al final una taxa de reposició que a mi em podien dir del 50 al 80%, el que fos en el seu moment, s'acabava convertint en un 60, en un 50 en les administracions locals, depèn de quina. Per tant, el tema de poder posar l'acumulació sí que és a favor de les organitzacions que puguin establir quines són les seves prioritats, perquè si no, moltes de les més petites no ho podien fer, perquè el perfil professional que podien tenir era només un concret i una o dues places per aquí, una o dues places per allà. D'altra banda, també és una mesura d'eficàcia. Si jo poso una taxa de reposició que no compleixo de cap de les maneres, perquè tinc un 90%, posem per exemple de la consolidació del 2017, tinc un 90% i totes les places que em van sortint són o d'una o de dos, o d'una o de dos, que són les que poden entrar, no és que no compleixi el 90%, és que aniré complint 50%. D'acord? Per tant, el tema de l'acumulació és una idea que està molt ben pensada i que així ens permet abastar fins quasi al final de la taxa de reposició si nosaltres volem. Evidentment, amb tots els condicionants organitzatius que hi hagi i del perfil professional que tinguem. El personal, passem molt ràpid per aquí, això és tot el personal de l'administració local. De 92.000 va haver-hi una baixada durant aquests anys fins als 94.000 actuals. Val? Sobretot personal interí. Sobretot personal interí. Hi ha hagut una destrucció neta, sense entrar a les causes si són jubilacions, si són acomiadaments objectius, etc, etc, però hi ha hagut una destrucció neta d'ocupació estable, ocupació permanent, funcionaris de carrera i personal laboral fix. Val? Si ens fixem en l'evolució de lo que és el personal, això es confirma. Val? Si veieu aquí les barres són l'evolució de tot el personal i les altres dues, una és personal laboral temporal i l'altra és funcionari interí. I en part coincideixen, és a dir, l'augment del personal que es produeix cap al final d'aquesta sèrie, que és 2015 i 2016, coincideix amb l'augment del personal temporal. Coincideix amb aquest augment, d'acord? Els funcionaris de carrera i els funcionaris interins, els funcionaris de carrera en general tenen una estabilitat en el temps. De 34.000 que teníem, 34.500 a 34.600, hi ha un petit pic, que això, com ja sabeu, es deu normalment a ofertes públiques anteriors que tenen un lapse de temps d'elaborar-se i quan es compleixen les persones ocupen els seus llocs de treball, pot haver passat bastants anys. Per això hi ha aquest pic el 2012. I després s'ha mantingut estable, hi ha hagut una baixada, però s'ha mantingut estable. En canvi, el personal funcionari interí té un pic del 2014 al 2016. Aquest és el perfil de personal que tenim ara. El personal laboral respon potser a una cosa que potser entenem tots, que és que tenen més flexibilitat, per tant, la seva evolució és una mica més volàtil. D'acord? Dels 39.000 que teníem, ara en tenim 37.000, però hi ha pics cap amunt i pics cap avall. En canvi, la línia de tendència aquesta que veieu que va cap amunt, tot i que sigui una miqueta sutil, és el personal laboral temporal, que també puja, de 11.000 a 13.600. Val? A l'hora de dissenyar les ofertes públiques, independentment de que ara veurem quins són els criteris per incloure o no incloure, hem de tenir en compte que hi ha hagut molta gent que ha entrat els últims anys. No només els últims 7, sinó en especial els últims 2 o 3. Aquí es veu molt clar. Aquí sí que és una comparació només específica de personal temporal dividit, funcionari interí i personal laboral temporal. Un augment molt significatiu des del 2014 al 2016. I el personal permanent que al final, tot i aquesta petita
línia del 2012 que un puja i l'altre baixa, el que baixa és el personal laboral fix, hi ha hagut una petita destrucció d'ocupació, d'acord, d'unes 2.000 persones, com veurem. Això vist en percentatge normalment és quan crida més l'atenció. Els números sencers estan molt bé, però a l'hora de fer el percentatge és quan ho mirem. El 2016 la temporalitat és del 24%, quasi un de cada quatre. Val? Si això ho agafem amb aquests informes que va haver-hi el 2003 i el 2004 del Defensor del Poble, del Consell Econòmic i Social, on aquests percentatges els semblaven escandalosos, d'alguna manera, de que no podia ser, doncs el 2016 tornem a estar igual. I d'aquí, entre altres coses, que s'hagi permès l'activació de consolidacions el 2017 i el 2018. D'acord? Tot el que s'ha destruït d'alguna manera de personal fix ha passat a temporal per via d'interinatges i personal laboral temporal dintre de les modalitats de contractació que pugui haver. D'acord? El 21% funcionaris interins, 26 laborals, i això dona una mitjana entre les dues, perquè aproximadament entre un 40 i un 60 són laborals i els funcionaris més o menys igual, 50-50 no estan, hi ha algú més de laborals. I aquí hi ha la primera conclusió per veure com hem de fer les ofertes públiques. Entre 2011 i 2016 els efectius augmenten, realment, augmenten al final. Val? A 31 de desembre de 2016 estem parlant. Si mirem aquesta sèrie 2011-2013-2014 hauria baixat. Hauria baixat, que això és conseqüència de les ofertes públiques del 10% de taxa de reposició, que l'única cosa que es podia fer era o bé contractar serveis i capítol 2, que això segurament és una solució que molts ajuntaments heu activat, o bé interinatges. I els interinatges és la via, sobretot, que s'ha utilitzat a partir del 2015-2016. El personal permanent es redueix, 1.657 persones. Val? Funcionaris de carrera, jubilats, personal laboral fix, jubilat, acomiadaments objectius, que també n'hi ha hagut, acomiadaments col·lectius aquí a Catalunya, per molt que es va fer aquella norma, aquell Real Decret 1483-2012, va servir per ben poc. Si teniu curiositat, a la pàgina web del Ministeri hi ha les estadístiques del que serien acomiadaments col·lectius entre d'altres administracions públiques, i realment ha sigut molt poca gent. Es va fer una mica el 2012, una mica el 2013, i a partir de llavors no s'ha fet gairebé res, no només parlant de Catalunya, sinó parlant de tot l'estat espanyol. El personal temporal augmenta 4.000 persones. Són 4.000 persones que no teníem i que ara sí que tenim. O sigui, augmenta el percentatge, augmenten en números sencers. Tot. D'acord? Tot. I tornem a situar-nos en aquells percentatges del 2003, 2004, etcètera. Que en aquell moment els informes, si recordeu, sobretot se centraven en dir que l'excessiva temporalitat era en la sanitat i en l'administració local. D'acord? Deien l'administració local. Administració local, en molts casos, de tota la resta de l'estat espanyol, que en aquell moment era superior a Catalunya. I les dades reflecteixen, doncs, que tenim una sèrie de gent que les ofertes públiques sabem que es presentaran, que han augmentat i que a part pot haver-hi trasbàs de personal que es pugui presentar a diversos llocs, a diversos ajuntaments, etc. Això què vol dir? Que a l'hora de dissenyar les ofertes públiques, més aviat el següent pas, que són les convocatòries, haurem de filar bé amb el que són els mèrits. I més per un cas que veurem al final, que és el cas de l'Ajuntament de Madrid, sobre la impugnació d'una consolidació amb uns mèrits que va tenir que rectificar-los i tornar-los a fer. Val? I tot això que tindrà conseqüències, efectes de l'oferta pública d'ocupació. Si això ens hi fixem, la relació de taxa de reposició amb personal permanent i temporal, també podem establir correlacions. Val? El color blau és la taxa general, que veieu que és quasi nul·la durant molts anys, per sectors, depenent de quins, el color groc, i les consolidacions al color vermell. D'acord? 2012-2014 apenas hi ha hagut res. I el personal, el que ha passat és que ha baixat el personal fix i ha pujat el funcionari interí, el personal laboral temporal. Aquesta gràfica crec que és molt il·lustrativa de les correlacions que hi pot haver entre el tipus de personal que tenim i les polítiques que venen de la Llei de Pressupostos Generals de l'Estat.
Fins i tot relacionar-ho amb el capítol 2 és interessant. Aquestes dades, que normalment és de bona educació posar d'on es treuen, aquí no ho he posat, però això ve del Departament de Governació, val? Les dades del capítol 2. El capítol 2, que està entre 2.500 milions d'euros i 3.000 milions d'euros, va baixar una mica el 2012 i després ha anat pujant. Ha anat pujant el capítol 2, ha anat pujant el personal temporal. L'última sèrie, en aquest cas, que hi havia disponible era el 2015. El 2016 no hi havia dades. Al voltant d'un 30% del pressupost liquidat, capítol 2, d'acord? Entre un 20-25 al capítol 1. Per tant, més del 50% podríem dir que té a veure amb el personal, més enllà dels aspectes de contractació, que també són importants, però que aquí no tractem. El projecte, ja entrant directament a el que és les normes que estan ara mateix sobre la taula per poder ser modificades o no. Que n'hi ha algunes que seria bo que es modifiquessin. N'hi ha d'altres que no podran ser-ho pel simple fet que hi ha un acord, el segon acord per la millora de l'ocupació pública, i que no podria anar pitjor, en teoria, perquè ho tenen assignat amb els representants sindicals. D'acord? Pot haver-hi alguna millora, pot haver-hi alguna matització, però segurament una rebaixa no. I això seria coherent amb el que va passar l'any passat, que va seguir el mateix esquema. Les esmenes més significatives, perquè n'hi ha, dintre del que seria la fase del Congrés, la primera, del grup parlamentari socialista, una esmena de devolució a la totalitat de l'oferta pública. Per tant, amb la idea de millorar-la, entenent que es fa un esforç, però que no és suficient per recuperar els serveis públics. La seva idea és aquesta. No ataquen directament cap de les taxes concretes, sinó que entenen que en global és insuficient. Tot el que són els grups de Podemos i les confluències, etc., jo em resisteixo a mirar exactament com es diu cadascun, perquè ja sabeu que venen de diversos territoris, diverses sensibilitats. També una esmena molt similar, en el sentit de que no és suficient per recuperar els serveis públics. I Esquerra Republicana fins i tot s'ha afegit en el mateix sentit general i també en algun sentit específic, com podeu entendre, com indicant en la seva esmena que no està d'acord amb la taxa de reposició de la policia, que hauria de ser inferior. L'article 19, que és el que ara mateix hi ha el projecte, que hi ha la taxa de reposició per a administracions públiques, ja entrem en matèria pròpiament. Aquí el que ha passat és s'ha fet tot molt més complex. Si abans teníem una taxa del 10% i això és el que hi havia, després vam tenir un 100 i un 50, un 100 i un 75 amb consolidacions, ara tenim diverses subdivisions. Un 100% de taxa de reposició per a administracions públiques en general. Hem d'excloure aquí, perquè sempre van a banda els últims anys, consorcis, fundacions, societats mercantils públiques, entitats públiques empresarials, que van en les disposicions addicionals. 100%, perquè hagi complert l'objectiu d'estabilitat pressupostària, tot això referenciat a any anterior, exercici anterior, objectiu d'estabilitat pressupostària, d'acord? Equilibri o superàvit. Objectiu del deute públic, que ve marcat en principi pel Consell de Ministres, val? Però la norma ens està dient que per les administracions locals, en aquest cas, es fixarà la pròpia llei de pressupostos o la legislació d'hisendes locals. De moment tenim un acord del Consell de Ministres de l'any 2017 sobre això. I la regla de la despesa. La famosa regla de la despesa, que en molts casos us podria afectar a l'hora d'aquest 100% de taxa de reposició. Aquesta regla va referida a no gastar més del que ja s'havia fet amb un percentatge del PIB. D'acord? I això pot implicar en alguns casos que aquesta, fins i tot havent fet i tenint una gestió, diguem, financera acurada, per la regla de despesa el 100% de taxa no entrem. Aquí no diferència sectors, no diferència àmbits, no diferència places. Aquí és tothom. Val? Aquí és tothom. Comencem amb el que us he dit abans. Hi ha taxes addicionals, readicionals, excepcions. Si has fet això, si has fet l'altre, si has fet el més cap enllà. Val? Hi ha un 8% addicional que per les administracions locals és un 10, per això poso que és més 2, pot arribar a ser un 10, en àmbits de sectors que requereixin reforç. Aquí xoquem amb el primer concepte indeterminat, que és què és el que requereix reforç. Aquest tipus d'expressions
jo sempre dic, i sota el meu punt de vista, que evidentment s'han de completar per la pròpia organització. Soc jo el que decideixo quin és el meu àmbit de reforç. Val? Sempre en els marcs aquests d'estabilitat pressupostària i sostenibilitat financera. No obstant, ens diu una preferència. Val? Hi ha una preferència. Que sigui una preferència ja ens està deixant ben clar que no és una exclusivitat. Val? Que hi ha tres. L'establiment de nous serveis públics, increment d'activitat estacional per activitat turística i el volum de jubilacions. Sobre cadascun d'ells, l'establiment de nous serveis, val, aquí podria generar dubtes, per exemple, el tema de les famoses internalitzacions, si això és un nou servei o no, és una pregunta que ens hauríem de fer. I si podem utilitzar aquesta taxa per dir que és un nou servei. El que diu la norma és que ha de ser nou servei, no diu personal afectat a un servei recuperat. Val? Aquí caldria fer una interpretació i veure finalment com queda la norma per saber que és nous serveis. Increment d'activitat estacional per activitat turística, que jo intueixo, imagino que això és una demanda dels municipis afectats per aquest tema, suposo que a través de Federació de Municipis o el canal que sigui, perquè mirant les dades de l'altre dia del increment turístic, 2016 rècord a Espanya, rècord a Catalunya, 2017 rècord a Espanya, rècord a Catalunya, sobretot agafant el que és el mercat del nord d'Àfrica que no s'havia acabat de recuperar. Llavors, els turistes del 2017-2018 desbordaven en molts casos els serveis dels ajuntaments. I l'alt volum de jubilacions esperades, que aquí, com si veieu, ens dona un 10% avançant taxes de reposicions futures, perquè aquí no es diu jubilacions d'aquell any. Aquí el que està dient és jubilacions esperades. Per tant, ens està dient, vostè li permeto un 10% de planificació a mig termini. És el que està dient aquí la norma. Diu jubilacions esperades. Jo sé que tinc aquest senyor que té 63 anys, tinc aquest senyor que en té 62 i tinc aquest altre que en té 61 i que són del mateix servei i que és un servei dels que jo considero essencials i bàsics. Per tant, jo tinc un 10% en funció de l'alt volum de jubilacions esperades. Diu esperades. Val? Això també té a veure amb el tema dels perllongaments, perquè quan diu esperades també s'ha de veure si hem perllongat o no. D'acord? És una taxa avançada. El micro? Se sent? Ara? Perdoneu. Val, doncs, l'alt volum de jubilacions esperades, que és, per mi és una taxa de reposició avançada, val? Com us deia. Qui no hagi complert les regles anteriors, el que té és un 100% de taxa, però tornem al model 2017 llavors. Model, els sectors, places i categories que la llei diu. Que la llei diu. Sobre l'anterior, una cosa que m'he deixat de dir, evidentment a qui li correspon dir si es compleixen les regles d'estabilitat, les regles financeres, no és a recursos humans, sinó que això és una informació que ens ha venit donada des de, normalment, intervenció. Val? 100% de taxa de reposició, en aquest cas són quasi tots iguals del 2017 i només hi ha una excepció. Val? Funcionaris docents. Funcionaris docents, ho diu ben clar la norma, funcionaris docents de la llei orgànica 2006, on l'estructura de funcionaris docents està molt ben explicada i es diu quins són i a part és norma bàsica. Per tant, tots els que tinguem professors en règim laboral no entren a la taxa de reposició per aquí, del 100%. No poden entrar. Aquí es diu funcionaris docents i la norma ho diu ben clar, diu funcionaris docents, no diu professorat. Val? Professors de música en règim laboral aquí no entren, no poden entrar, són funcionaris docents. A més, que aquesta norma, en aquest cas aquesta taxa, està adreçada sobretot a qui té competència en matèria educativa, que són comunitats autònomes, sobretot. Administracions públiques amb personal, amb competències sanitàries, amb personal estatutari equivalent. Personal estatutari. Les administracions locals no tenen personal estatutari ni formen part del Sistema Nacional de Salut. Per tant, també quedem fora. Quina diferència hi ha amb 2017? L'any 2017 aquest equivalent no hi era i per Catalunya això era un problema perquè tota l'estructura consorciada de serveis sanitaris està formada per personal laboral. Està formada per personal laboral. Per tant, quedaven dintre la taxa, en aquest cas de l'any passat, la residual. Val?
Els hospitals concertats tenen tots personal laboral, com pot ser l'Hospital Taulí de Sabadell, que és un consorci públic que està dintre del Sistema Nacional de Salut, però té personal laboral. Llavors l'any passat no estava dintre. Això és una millora respecte a l'any passat, perquè en part és, o podria ser, un desconeixement per part de qui fa la llei de pressupostos de les diferents realitats que hi ha al territori. Administracions públiques respecte a control i lluita contra el frau, fiscal, laboral, de subvencions, això ens assenyala directament cossos d'inspecció, cossos i escales i subescales d'inspecció. Per l'Estat queda molt clar, inspecció de treball, inspecció d'hisenda, inspecció d'assegurances, etcètera, etcètera. En el nostre cas, lluita contra el frau fiscal, etcètera, com podria ser algun ajuntament que sigui més o menys gran, tema de tributs municipals, és on quedaria. Matèria de seguretat social, evidentment, no entra, i l'assignació eficient de recursos públics, que aquí hi hauria que mirar segurament el Real Decret 424/2017 de la funció interventora, per veure quines funcions té la intervenció, i també el text reforç de llei d'hisendes locals, etc., per veure quines competències tinc jo i quin personal tinc que està afectat perquè fa funcions d'assignació eficient de recursos públics. Següent, administracions públiques respecte a assessorament jurídic i gestió de recursos públics. Aquest segon, gestió de recursos públics, el podem lligar amb l'anterior, que és l'assignació eficient, i aquí sí que tenim, en molts casos, l'estructura d'intervencions, estructures econòmiques, etc. I les places d'assessorament jurídic que van en aquest 100%, per tant, com esteu veient, independentment de si compleix o no que hi ha regles d'estabilitat, de deute, hi haurà cossos, escales i subescales que sempre aniran al 100. Sempre aniran al 100. L'assessorament jurídic sempre anirà al 100. Hagi fet el que hagi fet l'administració local. Val? Places de personal que presta assistència directa als usuaris de serveis socials. En aquest cas, assistència directa, jo entenc que són els professionals que fan les tasques tècniques, i més que aquesta interpretació tampoc és problemàtica a nivell pràctic, perquè després la llei també diu que els que fan atenció ciutadana també van pel 100%, per tant no hi ha problema. Aquí, per saber exactament quin és aquest personal, que són sobretot treballadors socials, educadors socials, treballadors familiars, psicòlegs, etc., hem d'acudir, primer anem a mirar la llei de serveis socials, perquè hem de fer aquesta anàlisi, qui són els que fan aquesta feina. La llei de serveis socials ens diu simplement que té que haver-hi funcionaris capacitats fent aquestes tasques i ens remet al reglament. El reglament, que en aquest cas és la cartera de serveis del 2010, que encara està vigent, i allà es detallen tots els professionals. Quines feines fan, quines ràtios de població tenen i quants professionals hi ha de tenir per ràtio, etcètera, etcètera. Evidentment això des de serveis socials ja ho saben com funcionen. Però nosaltres com a gestors de recursos humans també ho hem de saber, d'on surten els perfils professionals, de quina norma, on em puc agafar a l'hora de saber si van per la taxa del 100% d'aquest cas. Personal de gestió de prestacions i polítiques actives en matèria d'ocupació, realment aquesta norma està pensada per serveis d'ocupació autonòmics i pel CEPE estatal. El que passa que, com veieu, diu places de personal, no diu cap administració pública. Nosaltres també tenim estructures de promoció econòmica i estructures en personal que fa aquest tipus de gestió de prestacions i polítiques actives. D'acord? Si no, jo també ho dic moltes vegades, que la llei m'ho hagués dit. La llei no em diferencia aquí quina administració pública ho pot fer i quina no. Em diferencia tipus de places. Places de seguretat i emergències, val? Que serien en aquest cas els tècnics de protecció civil, sobretot. Aquí també podríem entendre seguretat el que és la policia local, però la policia local té una taxa específica. Personal que presta, realitza una prestació directa dels usuaris dels serveis de transport, que en el cas de Catalunya molts consells comarcals que presten aquest servei del transport escolar en algun cas, i aquí diu transport públic, val? Seria tot en general, tampoc m'ho diferencia. Si està externalitzat, evidentment que això no entra. Personal d'atenció als ciutadans en serveis públics. Aquí veieu, si teníem algun dubte en el tema dels serveis socials, si ens està dient tot el tipus de personal, fins i tot els administratius i els auxiliars que estan al servei perquè no deixen de prestar un servei, amb aquesta ens dona la solució perquè no hi hagi contradicció ni tinguem que fer una interpretació a veure per quina banda cau. Atenció als ciutadans en serveis públics.
Aquí desapareix el terme directe. Val? Per tant, tot el que són oficines d'atenció ciutadana serien tots, no només els que estan directament al davant prestant serveis al ciutadà, sinó també els que estan al darrere, els que fan tramitació, etc. És l'estructura d'atenció ciutadana, en aquest cas, estructura d'atenció ciutadana. I aquesta és nova, hi ha algun matís, hem vist, la majoria són repetides del 2017 amb algun matís, aquesta és nova i aquesta té tota la raó del món de ser. Serveis de tecnologies d'informació i comunicacions. Per què? Perquè si se'n ressenteix això en una administració pública, se'n ressenteix tota l'organització. Si no m'arreglen el programa informàtic, si el SAP no funciona, si l'ordinador, a mi no, he de fer un informe i resulta que no va. Si jo no tinc personal d'aquest personal d'organització interna necessari, doncs resulta que la resta de personal no pot fer la seva feina. Val? I aquí tenim el 100% de taxa de reposició per tota l'àrea del que seria informàtica, que molts ajuntaments la tenen bastant gran ja ara, després de la implantació de tot el que és les TIC. Per la resta d'àmbits, quan no s'ha complert els objectius de deute, d'estabilitat, etc., la resta d'àmbits que no estan aquí van al 75%, l'any passat era el 50%. 75% de reposició en els àmbits no previstos. Val? Tenim de moment un 100 en tots els casos, o un 100 en uns casos i 75 per la resta. I afegeix un 5% per sectors prioritaris, exactament igual que abans. Abans teníem un 10% per prioritaris, se't penalitza si no has complert la regla de les regles aquestes pressupostàries. Tens un 5 per sectors prioritaris amb el mateix règim anterior. Val? Que hi ha uns sectors preferents, etc, etc. I a part, afegit a tot, independentment de ser complert o no, un 5% addicional per municipis que hagin prestat més serveis en algun dels exercicis 2013-2017, per augment de població de dret en el padró en cadascun del 1 de gener de cada exercici. És una norma que no deixa ser una mica laxa. No diu tots els exercicis, diu només en un. En algun dels exercicis, i ho deixa ben clar. Val? Per tant, en algun cas podrem activar aquest 5% addicional, en la major part no. Evidentment que això està relacionat amb el que són els serveis i competències de l'article 26 de la Llei de Bases de Règim Local, on ens diu per trams de població quins serveis tinc que prestar. Val? Si jo he saltat de tram i és obligatori que em presti un que no havia de fer, doncs resulta que podré activar aquest 5% addicional. Si jo no he saltat de tram per molta població que m'hagi augmentat, no. Val? Per policia local hi ha una taxa específica, que és el 115, a més això té tota la coherència del món, perquè si sumem totes les taxes, la màxima entre el 100%, el 10% addicional per sectors prioritaris i el 5% de serveis públics és un 115. I aquí també és un 115, és de màxims, és una taxa de reposició de màxims, 115. La taxa, el que són les ofertes públiques, es podrà incloure bastanta gent per les exclusions que es fan, que se'n fan bastantes. No computen, i això ho diu la norma, els que provinguin d'ofertes públiques anteriors i els que hagin reingressat sense reserva, tampoc. No diu que computin. Evidentment, si hi ha reserva, no pot haver-hi oferta pública d'aquella plaça, això és evident. No computen en la taxa i no computen en el límit màxim de places, el qual és indiferent perquè al final deixen de computar, places convocades mitjançant promoció interna. Indefinits no fixos declarats mitjançant sentència. Jo em temo que aquest segon, que també prové del 2017, suposo que al legislador li hagués agradat dir que no es poden declarar indefinits no fixos. Li hagués agradat dir-ho. Però no pot fer-ho perquè si no obvia totalment la normativa laboral. Doncs una solució a mig camí és dir que sí que compten els indefinits no fixos quan no hi hagi sentència, és a dir, quan hi hagi declaració expressa de l'administració sense judici pel mig dient que declara un indefinit no fix. Doncs llavors va dintre la taxa de reposició. Val? Una llei de pressupostos no pot deixar de banda el que seria l'Estatut dels Treballadors en aquest sentit. Val? Pot haver-hi l'acumulació de la taxa, com havíem dit abans, val? En aquest cas fa diverses distincions. De sectors i col·lectius prioritaris a sectors i col·lectius
prioritaris, en especial 19.1.3 i 19.1.5. Què significa això? Que encara que haguem complert les regles de la despesa que hem vist abans, tots aquells sectors del 100% que era si no els havien complert, efectes d'acumulació els considera prioritaris. Val? Els agafa i els diu, molt bé, aquests són prioritaris per acumular. 19.1.3 són tots aquests, de serveis socials, atenció ciutadana, 19.1.5 és policia local. Val? També pot haver-hi de sectors i col·lectius no prioritaris, perquè abans ho havíem vist, era prioritari però no era exclusiu, a col·lectius prioritaris. Val? Sempre anant cap al prioritari. I per administracions locals, si he complert l'estabilitat, el deute públic, la regla de despesa i tinc el deute financer amortitzat a 31 de desembre de 2017, llavors puc acumular com vulgui. No tinc sectors prioritaris, no en tinc. És a dir, en aquest cas, diguem que tinc les mans més lliures, la potestat d'autoorganització la tinc per complet, per decidir. No, escolti, que aquí em diu la norma que aquest és un sector prioritari, però és que per mi no ho és. No, és que jo necessito informadors turístics i l'estructura de turisme no estava dintre dels sectors prioritaris. Val? I compleixo la regla de despesa, compleixo el deute, doncs jo tiro per aquí. D'acord? Una altra cosa curiosa és les remissions d'informació que s'han de fer, perquè una cosa són la remissió d'informació que es fa d'oferta pública normal i l'altra de consolidació. En aquest cas, les comunitats autònomes ho han de remetre al Ministeri d'Hisenda, el que seria certificació d'altes i baixes per calcular la taxa. Administracions locals no. Aquí es diu només comunitats autònomes. Evidentment, el que són els grups parlamentaris catalans al Congrés han presentat la seva corresponent esmena dient que això no hi cap. Val? I les oposicions, les ofertes públiques, s'han d'aprovar abans de finalitzar l'any. Val? El principi d'anualitat de les ofertes públiques. Que això ja era així i ho deixa més clar. Els supòsits específics, val, que són societats mercantils públiques, entitats públiques empresarials, fundacions i consorcis, val, segueixen un esquema molt similar, tot i que evidentment per exemple, societats mercantils, com van amb beneficis o no, poden anar diferent. Si gestionen serveis públics o realitzen activitats de l'article 19.1.3, és a dir, els que havíem vist sobre educació, sanitat, serveis socials, etc., 100% de taxa de reposició. Entitats públiques empresarials i societats mercantils públiques. Si han tingut beneficis dos dels tres últims exercicis, el 100%. Què vol dir? Que fora dels casos de l'article 19.1.3, que són concrets, llavors és per tothom. Val? Aquí és per tothom. I 75% de la resta de casos. Val? Això també per fundacions i consorcis. Val? I també tenim una taxa addicional de 5% en els mateixos casos, mateixos termes que hem vist anteriorment. Per tant, estem veient que és molt, molt, molt similar, excepte aquestes característiques especials de societats mercantils públiques. L'Estat reserva a si mateix una excepció en una part de la disposició que no és bàsica. Val? Se la reserva, on diu que els límits no se'ls aplica per societats mercantils públiques i entitats públiques empresarials en el cas de projectes estratègics, d'acord? Personal afectat per projectes estratègics que s'ha de valorar en la Comissió d'Afers Econòmics, d'acord? I s'ha d'acceptar per l'accionista majoritari, que evidentment serà ell perquè és la seva societat mercantil pública. Desconec quin abast tindrà això, però d'alguna manera es treu de sobre de si mateix el límit. Val? No computen, val? Per el que seria la taxa de reposició, per societats mercantils públiques, entitats públiques empresarials i fundacions, si contractem algú que tenia una relació preexistent, d'acord? Dintre del sector públic al qual pertany aquesta entitat, aquesta fundació, aquesta societat mercantil pública, aquesta entitat pública empresarial. Val? Això, aquesta és una previsió que jo almenys el que sí que he vist que ho ha activat és la Generalitat, que sí ho va fer. D'acord? El que passa que això pot donar lloc a que es pugui fer un trasbàs de gent indefinit, que el passem de l'estructura, tot i que hauria de passar un procés de selecció, perquè aquí estem parlant d'accés, no estem parlant de provisió, passa a l'entitat pública empresarial per un sistema d'accés
no li computa perquè tenia una relació preexistent i ens genera una vacant per la llei de pressupostos de 2019, en aquest cas. Val? Sembla que es pugui fer una petita trampa, però realment hi ha tot el tema del frau de llei per poder fer-ho, hauria d'haver un sistema d'accés i per les dades que hem vist això no s'ha produït. D'acord? Però si jo traspasso gent a una societat mercantil pública perquè ha passat un procés de selecció, no el conto i em genera vacants. Val? I també en àmbits amb dificultats de cobertura. Val? Àmbits amb dificultats de cobertura i no diu res més. Val? Això segurament també és una cosa que es podria concretar més a la norma. Val? Perquè dir àmbits amb dificultats de cobertura perquè no em conti la taxa, doncs convida que sigui qualsevol cosa. Per consorcis no parla de relacions preexistents, sí que ho feia l'any passat, ara només adreçen els àmbits amb dificultat de cobertura. Val? Que això també haurem de veure si és en les múltiples redaccions que van tenint les normes, quin és el motiu pel qual sí que ho tenia l'any passat i aquest any no ho té. Val? I els criteris més importants jurisprudencials per recordar-los de cara a les ofertes públiques, que és la inclusió de les places ocupades per interins, que ja està molt clar en diverses sentències, aquí n'hi ha dos, una al Constitucional, on fins i tot se li havia explicat molt bé per què es feia, que no augmentava la despesa, que venien, que eren places estructurals, que no s'havien creat de noves, etcètera, etcètera. Aquesta sentència se li va dir que no. I una altra al Suprem del 21 d'abril del 2017. Val? Ja n'hi ha algunes més en aquesta línia on es diu que els interins computen per la taxa de reposició. Jo si poso una plaça ocupada per un interí va dintre la taxa de reposició. Val? El que no puc dir, tot i que és un argument que té el seu pes, la seva força, és dir, no, escolti, la llei de pressupostos en aquest sentit el que busca és la contenció de la despesa. I jo si poso un interí i després es produeix l'oferta pública, la convocatòria, etc., al final no hi ha un augment de despesa. Aquest argument no es va acceptar. No obstant, l'article 19.4, que no és bàsic, diu que s'han de posar les places dels interins dintre les ofertes públiques. No diu totes, diu s'han de posar les places. Val? Per immediatament després dir que les que no es cobreixin d'interins poden, no han, poden ser objecte de provisió i mobilitat. Val? El que semblava al principi que podia dir, no, sembla que està dient que els interins ja els pugui posar, si després està dient que hi ha vacants que poden no cobrir-se, el que està fent és reforçar la idea de que les ofertes públiques hem de posar als interins. No nosaltres, sinó en aquest cas diu l'Estat perquè aquest article no és bàsic. Val? Aquest article no és bàsic. I el tema de caducitat de les ofertes públiques, val? Que encara està pendent la interlocutòria del 21 del 3 del 2017 on s'admetia a tràmit el recurs de cassació, val? De dir-nos què pensa el Tribunal Suprem sobre això. Què pensa el Tribunal Suprem? La llei de pressupostos ens dona una pista. Ens ha donat una pista. Val? El debat que hi havia al voltant d'això era si l'article 70 de l'Estatut Bàsic, quan diu que els processos s'han de desenvolupar dintre del termini prorrogable de 3 anys, era la parauleta desenvolupar. Desenvolupar què és? Que s'hagin finalitzat, que els hagi iniciat, que estiguin en una fase avançada, que si no he acabat el procés quan passin 3 anys, malgrat falti només una prova caduca, què significa? La llei de pressupostos ho interpreta. Diu que les ofertes públiques s'han de convocar dintre dels 3 anys. El que utilitza és la paraula convocar. Per tant, el que fa és un sinònim entre desenvolupar i que estiguin en marxa. Val? Que estiguin en marxa. És a dir, quan diem que està convocat és que el procés comença. Val? Vostè abans dels 3 anys convoqui. És el que està dient la llei de pressupostos. Fan una interpretació. Evidentment el que digui la llei de pressupostos en aquest cas no vincula el que resolgui després el Tribunal Suprem. D'acord? La següent part que és consolidacions. Val? De nou una taxa de consolidació com el 2017, però en aquest cas no surt percentatge sinó que diu totes les places que estiguin incurses en això. Per tant és el 100%. Totes les de naturalesa estructural dotades pressupostàriament ocupades de forma temporal i interrompuda des de 31 de desembre, abans de 31 de desembre de 2014, val? Que són els 3 anys. I diu sectors i col·lectius, serveis d'administració i serveis generals. Aquí ho assenyalo, per què? Perquè ja tenim una primera indeterminació, val? Que hi ha dos o tres vies per solucionar-ho.
investigació i salut pública, inspecció mèdica i altres serveis públics. Això prové de l'acord, del segon acord per la millora de l'ocupació pública. Que això està molt bé que estigui en un acord. Això està molt bé com a línia de negociació, etc. Però després s'hauria de concretar. Serveis d'administració i serveis generals. Hi ha diverses maneres d'entendre-ho. La llei 40/2015, l'article crec que és el 95, on es diu quins són els serveis comuns a totes les administracions públiques. Assessoria jurídica, comptabilitat, etc. És una línia interpretativa. D'acord? La ordre de comptabilitat del 2008, on es diferencien els diferents capítols de despesa. N'hi hauria el de serveis d'administració general, de recolzament a òrgans de govern, etc, etc, i també els serveis públics bàsics, val? De tots els programes que hi ha, n'hi ha aquests dos. Quedava molt més clar amb l'anterior ordre, la del 1989, que coincidia amb serveis generals. Es deia capítol de serveis generals. En aquest cas no n'hi ha un que sigui serveis generals, un que és de serveis generals i de recolzament a òrgans de govern i l'altre que és serveis públics bàsics, el que diu. Val? Tercera interpretació, reforçant la potestat d'autoorganització, és que cada administració sap quins són els seus serveis d'administració i els seus serveis generals i ha de dir-ho. D'acord? Hi ha aquestes tres línies que podríem dir. I sobre altres serveis públics, jo m'inclino per pensar que és tot per dues coses. Primer, perquè diu després en les universitats públiques només serà aquest personal. Per tant, està entenent que en la resta d'administracions no està fent restriccions. I un altre, que és pels consorcis i fundacions, etc., que tinguin la consolidació, no diu res d'això. No diferència serveis d'administracions generals. Per tant, si no ho està limitant, aquí la norma, segurament la redacció podria ser millor, però no m'està fent una exclusió, tampoc. Es diu que aquestes consolidacions s'han de coordinar pels departaments ministerials competents, una norma que no es complirà de cap de les maneres, perquè com pot el Ministeri coordinar l'oferta pública de consolidació de 8.000, 9.000 municipis de tot el territori de l'Estat espanyol? Com pot coordinar-ho? Una cosa és que se li hagi de trametre informació, això és una obligació administrativa que pot tenir un ajuntament complint amb una tramesa en té prou, però jo aquesta norma no veig que sigui eficaç ni aplicable. I s'ha d'aprovar i publicar entre els exercicis 2018 i 2020. Aquí ens permet, d'alguna manera, anar més enllà del 31 de desembre per publicar l'oferta pública de consolidació. Val? Jo puc anar a l'any 2020 i dir oferta pública derivada de la llei de pressupostos de l'any 2018. Val? I estic dintre de termini, no hi ha el termini de l'anualitat. Diu que la taxa de cobertura temporal de places que es trobin en processos d'estabilització s'ha de situar per sota del 8% al final del període. Evidentment que no és obligatori, és voluntarista, és a veure si tenim la possibilitat de situar-ho al 8%, que a més aquest 8% és la taxa d'ocupació temporal de l'Administració General de l'Estat. Es dona la casualitat. Val? Sobretot del personal laboral. Per què? Perquè apenas hi ha funcionaris interins a l'Administració de l'Estat. Poden ser al voltant d'un 1%. Val? Segons les dades de l'últim butlletí de registre de personal. Val? El 8% és el personal laboral temporal de l'Administració de l'Estat. És a dir, que ells d'alguna manera ja han complert. I la resta ens hem de situar al seu nivell. La norma també diu que pot ser objecte de negociació en cada àmbit. Evidentment, això si ho lliguem amb l'article 37 sobre matèries objecte de negociació, doncs encara que no ho digués, doncs és com si fos, perquè no deixa de ser una oferta pública, i es poden articular mesures de coordinació entre administracions, el que seria molt interessant a l'administració local, però per competències, cadascú té la competència de selecció, per tant a cadascú li correspon dir si ho vol activar o no. De totes maneres, això és com l'anterior norma. Aquesta competència de coordinació existeix al text refós de la llei municipal, per via de l'escola d'administració pública, on se li pot encomanar fer els processos. Ja existia, per tant, no és res nou, almenys pel que fa a nosaltres. No pot derivar increment de la despesa, això és evident, és una consolidació. Val? Això el que intenta fer és, si no aprova l'interí, no se li hauria de crear la plaça, és el que intenta dir, però com no hi ha límits als interins més enllà de si és urgent, doncs al final podem acabar col·locant-lo. I aquí s'ha de certificar al Ministeri les places ocupades temporalment en cada àmbit. I aquí és curiós, perquè per una banda, per les ofertes públiques normals, només han de ser les comunitats autònomes,
Però per les consolidacions diu totes les administracions públiques. Val? Una altra norma que genera paperassa i que no té cap mena de sentit. Últimament sí que l'administració de l'Estat sí que ha estat bastant a sobre de les administracions locals, també de la Universitat de Barcelona, impugnant ofertes públiques per excés de taxa de reposició. Val? O sigui que tornen a estar a sobre una altra vegada. Perquè hi ha hagut ajuntaments els dos o tres últims anys que sí que han tirat pel dret, que tindran els seus informes favorables, imagino, que jo conegui, són 5 o 6 ajuntaments, sobretot de Tarragona, que han fet ofertes públiques de tots els interins. 150, 200 places, etc. En teoria, si són ofertes públiques normals i no són consolidació, el Ministeri només se n'hauria d'enterar quan faig la publicació. Si són de consolidació, jo li hauria d'enviar. Societats mercantils públiques, entitats públiques empresarials, consorcis i fundacions, el mateix esquema, exactament igual, 2018-2020. No parla en cap cas ni de negociació, ni de coordinació, ni de certificació de les places ocupades al Ministeri. És a dir, aquí no es diu res. Una altra cosa és que la interpretació del Ministeri sigui, diguem, àmplia i digui no, vostè administració pública, quan li demano que em digui quines places estan, són les que han estat ocupades temporalment, li demano el seu sector públic. La norma diu administració pública, però jo entenc sector públic. Digui'm els seus consorcis i les seves societats mercantils públiques. La norma no ho diu. Ni parla de l'objectiu del 8%. No diu res respecte d'això. I si és una disposició addicional que està a banda, en teoria no s'hauria de completar amb la norma anterior. Val? La jurisprudència no dona temps gairebé, perquè si no... ens ho saltarem. Això ja és pròpiament de les convocatòries, una mica treure la polsa de les consolidacions, sobretot veure un cas que és molt interessant de l'Ajuntament de Madrid. Val? Tot el tema de les consolidacions, a l'hora de fer les convocatòries, el propi Tribunal Constitucional diu que pretendre aconseguir l'estabilitat en l'ocupació dels qui porten més o menys temps és una finalitat que no es pot considerar il·legítima. Val? Per tant, permet els seus privilegis a l'hora de dissenyar aquestes convocatòries quan ho fem. Sentència del Tribunal Constitucional 107/2003, aquesta jurisprudència no ha variat, no ha canviat. Val? Què és el que passa amb aquest tipus de jurisprudència? Doncs que és més constitucionalista un Tribunal Superior de Justícia que constitucional. La jurisprudència moltes vegades anul·la processos de consolidació o concursos d'oposició que no són de consolidació per excés de privilegi pels interins, quan el Constitucional les ha avalat. I això ha passat. Val? I el que és la doctrina de la taxa de reposició l'hem d'entendre evidentment 100% aplicable, el número. O sigui, jo no em puc passar. Hi ha moltes sentències que diuen que si et passes 1,5% ja t'estàs passant. Si jo tinc una taxa de reposició on posar-ne 1 és un 51% i posar-ne 2 fos un 101, si em passo un petit punt no puc arribar perquè és una taxa de màxims. Diu un màxim de, no és un 100%, és un màxim de. Val? Val? El límit màxim d'aquestes consolidacions s'ha situat en el que són els serveis prestats en un 31% aproximadament. Val? Aquesta sentència avala no desproporcional de 12,99 un 40% en fase de concurs a la mateixa administració dintre del concurs, però també compten altres mèrits a d'altres administracions i fins i tot en d'altres administracions. En aquest cas eren proves d'aquestes d'un sol cop per creació de nous serveis derivat del procés de creació autonòmica. Però la més curiosa de totes, val, que és aquesta d'aquí, la 107/2003, accepta serveis prestats exclusivament a l'administració convocant. Això era un grup D, en el seu moment a l'administració de la Seguretat Social. Val? Això que pot semblar xocant. Deriva d'una consolidació, a part, no és la creació de l'estat autonòmic, sinó que és una consolidació de la llei de pressupostos de l'any 97, val, on hi havia 40 punts, val, per serveis prestats i 5 punts per títol superior a l'exigit. El model 145 que l'ha seguit molta gent. Són 100 punts d'examen, 40 de mèrits i 5 de formació o d'altres titulacions, val, que és el model 145. I per dir que no li sembla inconstitucional efectes de les persones que no tenen tots els mèrits per no haver prestat serveis, diu, miri, és que tinc una dada. Dic, com aquest procés ja està acabat, 164 dels 1.077 tenien 0 punts dels que han entrat en els mèrits per serveis prestats. 0 punts, aproximadament un 15%.
Aquesta dada, diu el Constitucional, és suficient per dir que no s'ha privilegiat suficientment a ningú. Val? I això, que no ho diu que el Constitucional, malauradament a la sentència no hi és, però seria interessant saber la dada, és percentatge dels que venen amb mèrits dels que no venen amb mèrits. Això seria la dada interessant de saber. Com veieu aquí, el Constitucional és menys constitucionalista que els Tribunals Superiors de Justícia. Val? I en aquest cas, una altra sentència, però diguem que la més interessant, com ja l'he passat i anirem malament de temps, els concursos d'oposició hi ha certs límits en algunes normes. Val? Lleis del Principat d'Astúries, País Basc, Andalusia, fins i tot el decret 2886 de la Generalitat, on es diu que els mèrits no poden ser, en alguns casos arriba al 50, altres és el 30, un terç. El 30 és el mínim. Val? Què passa? Que això és per concursos d'oposició en general, no diu que siguin de consolidacions. Val? Són models, són models. Val? I els dos models, diguem, més interessants són el model dels secretaris interventors 2017, consolidació, i de l'Ajuntament de Madrid amb una sentència que és a finals del 2017, val? Que és molt interessant. Aquest model que ha seguit tothom són l'ordre de 244/2007, on era una consolidació de secretaris interventors. Val? Eren 100 punts per exercicis, 40 de serveis prestats exclusivament en la subescala, exclusivament, i 5 punts de formació, validada pel Suprem. Val? Què passa? Que aquí jo no puc discutir que he prestat serveis en una altra administració, perquè els secretaris interventors són tots els de l'Estat els que podien entrar aquí. Jo no podria dir, no, escolti, jo sóc un TAC de l'Ajuntament de Matadepera i el de Terrassa no em vol contar les coses. No, estic comptant tots els secretaris interventors, tots i cadascun d'ells. L'única cosa que es podia haver pensat és si un secretari interí o un interventor interí, que no va ser el cas, ho impugnés per coincidència parcial de les funcions. Val? En aquest cas el Tribunal Suprem ho va validar. El de l'Ajuntament de Madrid, que a l'hora de dissenyar els processos de consolidació, perquè l'Ajuntament de Madrid va seguir el model 145 validat pel Constitucional i el seu Tribunal Superior de Justícia li va dir que no, que privilegiava en excés als funcionaris interins. Val? La primera sentència d'1 d'octubre del 2010, què és el que feia? Donava 0,20 punts per mes per serveis prestats. Val? Aquesta sentència, quan tingui el material, és clicable. 0,20 punts només per haver prestat serveis a l'Ajuntament o als seus organismes autònoms i al seu sector públic. I a la resta no. Val? Com l'Ajuntament de Madrid és un ajuntament gran que convoca moltes places, etcètera, etcètera, evidentment sempre hi ha un efecte crida, com podria tenir Barcelona. Doncs va haver-hi un aspirant que tenia mèrits d'un altre ajuntament que ho va impugnar perquè va dir que es privilegiava en accés, perquè ell tenia 0 punts. I se li va dir que no, d'acord? Que no estava bé això. Llavors aquesta persona va guanyar. Es va entendre que era inconstitucional perquè sobrepassava els mèrits. Què fa l'Ajuntament? Fa marxa enrere, dissenya un altre procés de consolidació, té en compte què li ha dit el seu Tribunal Superior de Justícia a l'hora de dissenyar-ho. I què fa? Doncs compta els mèrits per serveis prestats en altres administracions. Evidentment té que haver-hi la coincidència de funcions, això no ens ho saltem. Dona 0,35 punts als que haguessin prestat serveis a l'Ajuntament i 0,18 als que no, més o menys la meitat. I en aquest cas el seu Tribunal Superior de Justícia li diu que això ho entén correcte. En aquest cas ho entén correcte. Donant aproximadament la meitat als que venen de fora. Aquesta sentència és molt recent, 20 de desembre de 2017. Tenim les del Constitucional que veiem que són més laxes. Són més laxes. El resum de tot això, passarem al tema de jornada. El màxim de taxa de reposició, dependentment d'aquestes aspectes de consolidació que jo entenc que eren interessants tenir-los en compte, ja que tenim 2017 i 2018 que podíem activar, 2018 previsiblement quan hi hagi la llei evidentment estarà, tenim entre un 115 màxim pels que han complert els requisits aquests que ens ha de dir intervenció si els hem complert o no, i un 85 i un 110 pels que no. Val? Si jo no he fet servei, no he augmentat la població, no tinc aquell 5%, si jo no tinc places de les que són prioritàries, doncs em quedarem al 85 de màxim, val? Fins un 110. La definició de taxa de reposició, d'acord, està lligada a escenaris anuals, 2011-2017. Què pot haver-hi? Restitució de personal de 2016 i de 2017 a 2018. Val? Per què?
perquè aquí més o menys estàvem al 100. El 2017 aproximadament era el 100, 2018 serà aproximadament el 100, però la pèrdua 2011-2015 no recupera, val? Perquè són escenaris anuals. Una vegada jo he tingut en compte les jubilacions, les baixes, les provisions d'altres administracions sense reserva, etc, etc, són les de l'any anterior. A la que me'n salto dos, allò ja no ho puc tenir en compte. Excepte el que pugui fer de consolidació, que vaig 3 anys endarrere. Val? Per tant, fora del període, el període 2011-2013 és el que no és recuperable. Val? No és recuperable. I aquí podria haver-hi un creixement de personal els propers 2-3 anys, personal fix, val? En detriment del personal interí. I tot això, la relació de les ofertes públiques, que variarà molt, podria ser algun cas, podria ser que per oferta pública algun ajuntament no hagi posat una plaça i el del costat sí, i ara resulta que per consolidació aquella plaça entraria. Això es pot arribar a donar. Es pot arribar a donar que gent amb el mateix perfil, depenent de l'ajuntament i de quan s'ha aprovat l'oferta pública, pugui entrar en consolidació o no. De totes maneres, quan l'oferta pública ja ha estat aprovada, no es pot modificar. El decret 214-90 preveu un cas de modificació d'oferta pública que és per temes organitzatius, que no seria el cas. Quan diu temes organitzatius, el cas més típic que se'n podria acudir, tot i que és de laboratori però serveix per il·lustrar-ho, és si la llei canvia les competències. I em diu, no, això que era de l'administració local, ara és de la comunitat autònoma. Doncs és evident que una oferta pública d'un perfil que ja no necessitaré ha de poder ser objecte de modificació. Val? Interpretar que per mesures organitzatives i organitzatiu entenc el personal que tinc, puc tancar l'oferta 2017 sense recórrer als instruments de revisió de la llei de procediment per posar-ho a consolidació, per mi seria erroni, seria totalment erroni. Per tant, oferta publicada, oferta que s'ha d'executar dintre dels 3 anys, segons diu l'Estatut Bàsic de l'Empleat Públic, val? I no pot ser objecte de modificació. Una altra cosa seria que tingués una oferta parcial. Val? Tinc una oferta parcial, després em puc ampliar-la. Val? 2018 tinc una oferta parcial i en faig una altra, però no puc modificar. Val? Si no és per causes organitzatives. La jornada, que també ara entrem en el segon apartat, que també hi ha hagut canvis, on no es diu si això té vigència indefinida o no. D'acord? Hi ha una nova regulació de la jornada i es queda ja una llei que té una vocació anual, val? Que està a la disposició addicional 132 en el projecte. Val? Es diu que la jornada general en el sector públic en còmput anual és de 37 hores i mitja, val? Com fins ara, sense perjudici de les jornades especials que hi hagin. Val? La jornada general, l'ordinària, la que té la major part del personal. I aquí comença amb aquestes fórmules. No obstant l'anterior, diu, no obstant es poden fer altres coses. Cada administració pot establir en calendaris i prèvia negociació jornades ordinàries diferent de la general. La primera pregunta que fem és si està retornant a les 35 hores. Que de fet, les 35 hores tampoc és una cosa que estigués en lloc. Simplement es va dir que eren 37 i mitja. Fet l'any 2011, quan s'intenta posar per primera vegada les 37 hores i mitja, la redacció és tan desafortunada que l'han de tornar a fer, perquè estava en un article o una disposició d'una llei de pressupostos que era només pel sector públic estatal. I després es va dir que era per tothom. Cada administració pot establir en calendaris prèvia a negociació jornades ordinàries diferents a la general. Si ens diu que hi ha una general que és la de l'Estat i ens diu que la podem fer diferent, és que tenim una jornada ordinària diferent. Podem fer-la. Entre altres coses perquè es podria pensar, no, està pensant en jornades especials. Es pot fer una jornada diferent de la general perquè són especials, però aquesta distinció ja ens l'ha fet des del principi. Val? O bé, diu, aquí fa un o, repartiment de jornades segons les peculiaritats de les funcions, tasques, àmbits, en atenció als torns, jornades nocturnes o tasques especialment penoses. Val? I aquí evidentment què tindrem? Aquí s'agafarà la policia local, això ja ho sabem. Val? Sempre que s'hagin complert objectius d'estabilitat, deute públic i regla de despesa. Per tant, qui no ho hagi complert se'n va a la jornada 37 hores i mitja. Val? Jo des de fa uns anys jo sempre ho deia, dic, tot el tema estabilitat pressupostària, sector públic, consolidació, dic, afecta el personal i sempre ha afectat, o cada vegada jo dic, ho agafaran per lligar-ho amb coses que no tenen res a veure amb això. Doncs
Evidentment que sí que un pot pensar que si fa 37 hores i mitja a nivell de despesa pot tenir una repercussió, val? Però segurament s'ha estirat massa aquest concepte. Val? Si jo faig la jornada negociada diferent de les 37 hores i mitja, no pot afectar el compliment del 8% de la temporalitat a la qual s'ha d'aspirar. Això diu, primer el 8% el lligava només a l'administració i no als consorcis, la jornada afecta els consorcis i ho lliga al 8%. Val? Això hi ha coses que tècnicament doncs no acaben d'estar bé. Clar, nosaltres a l'administració local això té poc recorregut. Una administració amb 100.000, 200.000 treballadors on deixant de fer 2 hores i mitja o 3, al final la borsa d'hores que es genera pot acabar generant llocs de treball. Això és el que està dient. Per nosaltres seria difícil, els ajuntaments. I per les administracions locals, la regulació estatal de jornada i horari té caràcter supletori en tant no s'aprovi una de pròpia. Per tant, si s'aprova, mantinc les 37 hores i mitja i la referència a la resolució de l'Estat. Si compleixo els principis que hem vist, estabilitat, etc., puc negociar i llavors m'aplico la meva jornada. Val? Per tant, aquí tenim administracions locals a dues velocitats, amb horaris diferents, en funció de si complim o no complim. Val? I com vèiem abans, regla de la despesa. Que la regla de la despesa es pot incomplir sense fer una mala gestió, com havíem vist. Val? Jo puc tenir diners per incomplir la regla de la despesa i estar en superàvit. Això pot ser. Val? Per administracions locals, la regulació estatal de jornada i horari, caràcter supletori i mateix règim per entitats dependents. Val? Quan diu, en principi era per administracions locals, diu administracions locals, un consorci local és una administració local. Val? Per això, igual. I sense efecte jo negociat i vigent que ho contradigui, dic, bueno, si anem a negociar millor, no? En teoria, per l'horari, el que contradigui, clar, el problema serà si ho tenim negociat i evidentment no estarà lligat a l'estabilitat. Tenim una jornada i tenim un horari. Val? La jurisprudència tradicional sobre això, evidentment sempre s'ha plantejat el tema de l'article 94 de la llei de bases, val? Que és invariable, que això quan ha arribat a un tribunal sempre s'ha dit, escolti, és que és molt clar, l'article 94 diu que és la jornada que fan a l'Administració General de l'Estat. Val? Última sentència que puc haver vist, he agafat una de les últimes, una del Tribunal Superior de Justícia de Canàries, 2015, i una fins i tot d'abans de l'Estatut Bàsic de l'Empleat Públic, que existia l'article 94, en els mateixos termes, val? I fins i tot post-EBEP, on un pot pensar que l'article 37 el permet en els termes que permet la negociació, doncs que seguint fins i tot hi ha alguns autors com Alfonso Mellado on diu que per ell passa per davant l'article 37 de l'Estatut Bàsic per davant de la jornada del 94, d'acord, que ho ha dit. I escolta, diu, això és post llei de bases, per tant m'està obrint la possibilitat de negociar la jornada, tot. Val? Els tribunals superiors de justícia diuen que no, diuen que això no pot ser. Què passa? Que amb aquesta norma sembla que hi hagi una mena de suspensió o derogació de l'article 94 perquè no es diu que tingui vigència indefinida, no es diu quin objectiu té, no es diu res. No es diu res. Val? Hi ha moltes normes de la llei de pressupostos que ho diuen. Diuen, se aprueba con vigencia indefinida el que sigui. Val? O se suspende l'aplicació del permís de paternitat com va estar suspès durant molts anys. Val? I es diu, aquí no es diu res de l'article 94. No es diu quina afectació té. Val? És una llei pressupostària anual que no quadra amb una llei bàsica. Val? Teníem les sentències que declaraven la inconstitucionalitat de les 35 hores, val? Que eren l'última, la 142/2017, jornada laboral del personal de la Comunitat Autònoma d'Andalusia, no és la primera ni la segona, sinó que no sé si n'hi ha unes tres, podria ser. Ara Canàries també volia tornar a la jornada de les 35 hores, val? Fa 3 o 4 dies, la volien començar a implementar a partir del 2 de juliol, segons deien. Clar, amb aquesta nova regulació
doncs, totes aquestes sentències, doncs, d'alguna manera, que evidentment tenien el seu fonament i estaven ben argumentades i ben conclòs el raonament, doncs poden quedar enrere, com ha quedat enrere una miqueta la doctrina de Diego Porras, que no, evidentment no és objecte d'aquesta ponència, però amb aquesta nova regulació sembla que es permeti. Evidentment, posar en una llei de pressupostos el tema 35 hores, primer, que no és tècnicament l'adequat, i segon, que posar una norma i després que surti a premsa tampoc quedaria bé. Val? El segon aspecte és la negociació d'una borsa de hores de lliure disposició. Val? I això lliga amb l'absentisme una mica, val? Amb els plans d'absentisme que es poden fer. La prèvia negociació, es pot establir una borsa de fins a un 5% d'hores de lliure disposició acumulables entre si recuperables de la jornada anual. Val? Què és el 5%? Si agafem com a base, com a model, la jornada que hi ha a la resolució de l'Estat actualment, que és de 1642, val? Surten 82 hores. Val? Això és el màxim. Això és el màxim. 82,1 hores. Val? I per quins motius? Conciliació, sobretot. Cura i atenció a persones grans, discapacitats i fills menors en els termes que s'estableixin. Val? Això obliga a una negociació sobre aquest tema, que segurament no serà fàcil, val? Perquè clar, evidentment hi ha una pretensió d'arribar al 5% i hi ha les necessitats organitzatives de que hi haurà entitats locals on gestionar això, doncs serà molt difícil. Serà molt difícil. Com ho acredito? Quin màxim? Quins casos? Quins no? Quin és el termini per tornar-ho? Quin no? Val? Segurament en alguns acords o convenis fórmules similars, malgrat no es digués borsa de lliure disposició, ja podia existir en forma de permisos recuperables. Val? Perquè l'article 48 de l'Estatut Bàsic, que ja ho va dir el Constitucional, que va superar el test de constitucionalitat perquè els permisos dels funcionaris públics eren els que eren, per via d'article 49, que sembla que no ho tanca tant, doncs el tema de les hores a recuperar, hi ha ajuntaments que ho poden haver fet. Val? D'alguna manera, és una pràctica que té un nou marc. Té un nou marc. Si algú no havia regulat el percentatge perquè igual no li era necessari, perquè la gent igual agafava 30-40 hores com a molt, ara es veu obligat a regular-ho. Val? I amb els termes de conciliació. Val? Cada administració ha de regular el període de temps en què es genera la possibilitat de fer-ne ús. És molt ample el que diu aquí. Què significa el període de temps? Són unes hores, no són unes hores? S'ha de complir la franja horària mínima obligatòria i és a partir d'allà que puc fer? Com es fa això? Val? Límits i condicions d'acumulació. Quan parla d'acumulació aquí, és acumulació entre els diversos supòsits de conciliació, val? Que es poden acumular entre ells. Val? És a dir, que si un regula 20 hores per portar el fill al metge, 30 hores per atenció de discapacitats, etc. Si una persona se sobrepassa de l'un, diu que són acumulables, que pugui anar a l'altre. I el termini per recuperació, val? Que també serà, jo crec que una altra possible font de conflicte, el termini de recuperació, que pugui no ser molt ample. Val? Si agafem l'Estatut dels Treballadors, amb el tema també de recuperacions, etc., també podríem arribar a tenir un model. I en cas de fills menors o discapacitats, es pot establir un sistema de jornada contínua. Val? Que hi ha ajuntaments, aquí per exemple l'Ajuntament de Barcelona, que té una jornada ordinària amb dues tardes, val? On segurament doncs, se li podria aplicar això, independentment de les mesures de conciliació que pugui tenir, que jo en aquests moments evidentment no conec tots els ajuntaments, però com sé que tenen la jornada ordinària amb dues tardes, doncs podrien regular fora de la borsa d'hores, ens estem parlant en aquest cas, un sistema de jornada contínua. Val? Primer el famós 8-3 o 7-4 a complir 7 hores pel mig, 7 hores i mitja en funció de com haguem negociat el nostre horari. I fins aquí jo crec que hi ha prou cosa.
Perdoneu, dic, havíem deixat en principi un petit torn de preguntes, molt breu, perquè potser m'he excedit una mica el temps, però si algú evidentment té alguna apreciació, té algun comentari, doncs evidentment benvingut. Us ha quedat tot clar? Del tema dels polis, de la jubilació, que en principi es deia que estava inclòs en la llei de pressupostos, logo, jo per la informació que tinc, sembla ser que anirà amb un real decret. Tens més informació d'aquest tema, de com està aquest tema de la jubilació? Clar, jo dic, lligat amb la meva, amb la pròpia ponència, dic, no està, dic, sembla que a vegades amb aquest tema acceleren, tornen a frenar, acceleren i tornen a frenar. Clar, des del punt de vista, jo lligant amb el que he fet, amb la meva ponència, dic, en el moment en el qual pugui haver una jubilació de policies esperada, sí que es pot activar la taxa de reposició addicional per jubilacions esperades. Dic, el tema de si es farà o no es farà, com depèn d'una norma reglamentària, al final, i els calendaris són els que són, no sé si es fa 6 mesos o 8 mesos que semblava que tingués que sortir ja. I al final, doncs, pel que sigui, van frenar. Suposo que els per diversos temes de negociació que evidentment no estem allà, doncs acaba per sortir o no. No tinc més notícies que el que pugui haver sortit a la premsa o estar atent de dir, ostres, sembla que sortirà aquesta setmana o el que sigui. I després passem mesos en què sembla que s'ha quedat encallat. Ara sembla que torna a ser un nou escenari d'acceleració on ho volen treure, però no puc dir res més sobre això. Parlant jo, també. Si parles en veu alta et sentirem. Passeu per allà. El tema de los méritos que has comentado. Sí. Entiendo que con el acuerdo será de obligación el hecho de tener que negociar con los sindicatos. Previamente aprobado. Clar, bueno, el tema de la negociació de l'oferta pública sempre genera problemes. Les ofertes públiques, clar, si agafem el model anterior a l'Estatut Bàsic es deia que el que es negocia són el disseny dels processos selectius i el que es diu ara, es negocia el disseny de les ofertes públiques. El 37 ho va deixar de banda, no va dir res sobre ofertes. Va dir criteris generals d'accés. I d'això han sortit molts autors diferents, uns que diuen que l'oferta pública no es negocia, altres que no. Això que preguntes tu va més lligat a les convocatòries. Val? Els criteris generals s'han de negociar, són criteris generals. Jo criteris generals que no pugui aplicar a tots els processos, com a molt, i anant molt lluny, jo crec que no es pot. No, escolti, jo negocio un com a molt, molt, molt. És a dir, no entenc que puguis anar més enllà. No, és que en aquest cas, en aquest procés, un 20% vull que sigui això. Dic, no, dic, són els criteris generals. Són criteris generals. I és més perquè l'article 37 després fa la salvetat i diu l'aplicació de cadascuna d'aquestes coses està fora de negociació. Tot ha de ser general. Normalment es pot plasmar unes bases generals aplicables a tothom, però que són aplicables a tothom. Sí, no per casos concrets. Jo entenc que per casos concrets no es poden negociar mèrits concrets. Sí, segons el teu criteri i per les referències que has fet abans jurisprudencials, en els processos de consolidació, segons el teu criteri, seria lícit estirar la fase de concurs més enllà del terç, fins al 40, al 50%, per exemple? Jo entenc que no. Jo entenc que no. No, primer perquè la normativa de la Generalitat que regula els concursos d'oposició, tot i que jo entenc que les consolidacions tenen la seva vida pròpia i hi ha coses dels concursos d'oposició que no s'haurien d'aplicar, la normativa de la Generalitat, no sé si deia un 30 o un terç, val? Que se'ns aplica supletòriament als concursos d'oposició, un 30 o un terç, no ho recordo bé. Llavors hauria de ser això. I el Constitucional el que ha avalat és arribar que de tot el procés de selecció, en una sola sentència, per això et dic que són més papistes els Tribunals Superiors de Justícia, arribés a un 31% els mèrits per serveis prestats. Això, el Tribunal Superior de Justícia de Madrid va dir que no,
va dir que no. Estirar-ho el 50% amb la norma que tenim, jo crec que no és possible. Hi ha altres normes, o si és el País Basc o Galícia, o Astúries, una de les que us havia posat abans, un diu que el concurs d'oposició pot ser fins al 50-50. Però aquest 50-50 no significa després que un 45% hagin de ser mèrits de serveis previs, perquè jo crec que això sí que no supera un test de constitucionalitat. O sigui, el màxim que ens ha dit el Constitucional és un 31. I ens diu un 31 de mèrits. Dic, si jo poso un 31 màxim de mèrits, però permeto que el que no ha prestat, el que no ha prestat serveis a la meva administració pugui arribar a un 20, jo entenc que sí que supera el test. Però arribar a un 50 quan la norma no ho preveu aquí a Catalunya, quan agafem un concurs d'oposició, no. Jo crec que no. En tot cas, el que sí que és lícit, segons, és diferenciar els serveis prestats a la teva administració dels serveis prestats. L'última sentència sobre això és Tribunal Superior de Justícia de Madrid, referent a consolidacions de l'EBEP, de la disposició transitòria, diu que sí. Què passa? Que hauríem de veure, jo aquest cas, com és molt interessant perquè l'impugnen, torna a fer el procés i llavors li avalen, és com dir, jo he fet tot el procés, no? he fet la prova de l'8, m'he testejat, m'ha sortit malament, m'he tornat a testejar, m'ha sortit bé. Jo crec que hi hauria que anar a mirar Tribunal Superior de Justícia de Catalunya a veure què ha dit sobre això i Tribunal Suprem. Val? Hi hauria que anar-ho a mirar. Per què? Perquè l'anul·lació, si fos el cas del Tribunal Superior de Justícia, podries no salvar-te d'ella i esperar el Constitucional a veure què diu sobre això amb una sentència del 2003 que en teoria no ha canviat la jurisprudència, però igual li sembla que és hora de canviar-ho. D'acord? Llavors, és un problema d'incertesa agafar-se només a la jurisprudència del Constitucional, sinó que també ens hauríem d'agafar a Tribunals Superiors de Justícia i Tribunal Suprem. Molt bé, doncs ho deixem aquí. Gràcies.